Bona nit i benvinguts a una nova edició del Cardedeu Informatiu. Avui, a l'espai de l'entrevista, tindrem entre nosaltres a Noelia Cortés, de l'Associació d'Amics d'en Biel. Bona nit, Txell. Bona nit, Sergi. Comencem amb el més destacat a l'informatiu d'avui, dijous 4 de desembre. Un centenar de voluntaris participen a Cardedeu al Gran Recapte. Els aliments recollits en dues jornades als supermercats es repartiran entre 200 famílies de la vila. Ràdio Televisió Cardedeu presenta juntament amb la Red de Medios Comunitarios un recurs del Tribunal Suprem perquè la nova reorganització de freqüències exclou les televisions comunitàries com Cardedeu. De nou reclamen una llei pròpia per als mitjans del tercer sector, com ja hi ha molts països europeus. Recital final del PAM, el Pim Pam Pum, amb poetes com Josep Pedrals, Maria Antònia Massanet i Pau Adell. La primera mostra de poesia a Cardedeu tanca després d'un mes dedicat al gènere. Cardedeu acull el Campionat de Catalunya de Judo en les categories Benjamí i Alaví. La competició serveix per demostrar el bon estat de salut d'aquest esport que s'asseguren les futures generacions. La campanya del Gran Recapte per la recollida d'aliments es va posar en marxa el passat divendres i dissabte. Un cop més, desenes de cardedeuencs s'han mobilitzat per aconseguir que aquesta iniciativa fos un èxit. Els voluntaris s'han mostrat molt satisfets de com ha anat la campanya i diuen que aquest any han estat les xifres similars a les de l'any passat. Un centenar de voluntaris de Cardedeu s'han encarregat d'omplir les caixes amb les ampolles d'oli, els brics de llet o els paquets de pasta, que dona un perfil molt determinat de persones. No m'agradaria dir-ho, però si tinc de ser sincera, la gent que veig que ens dona les coses no són els que més tenen, són els que menys tenen. Sigui poc, sigui molt, veus a la gent que quan veus aquests avis que estan jubilats, que cobren poca cosa i que veus que venen amb una caixa de llet, el sucre o el que sigui, aquí l'ànima, a mi personalment, m'emociona tant. Si els més grans són els que més col·laboren, els més petits són els que més recapten. En Benjamín i en Sebastián en són dos bons exemples. Vam anar a l'església i el mossèn va explicar que volíem voluntaris per a la recollida d'aliments. I mi mare em va preguntar si jo volia. Jo li vaig dir que sí, i així vam anar tots. Que el recomano a tots els nens, ha sigut una experiència molt bonica i m'ha agradat moltíssim. Per la seva banda, l'Eugènia ja ha participat en el recapte altres anys i enguany també s'ha ofert com a voluntària. Pues la verdad es que siempre te gusta pues solidarizarte con la gente, dar tu tiempo un poco a los demás, sobre todo cuando pues estás te sientes con más privilegios, pues ayudar a la gente que tiene menos y así poder pues aportar tu granito de arena en la sociedad. Els voluntaris de Cardedeu diuen que les xifres de recollida d'aliments són similars a les del 2013 i els agradaria superar-les. Tots els aliments recollits a Cardedeu es repartiran a unes 200 famílies de la vila. A més de les imprescindibles donacions de la gent, al Gran Recapte li cal una figura molt important, la dels voluntaris, que s'organitzen per garantir que aquesta campanya sigui tot un èxit. Nosaltres hem acompanyat a una jove voluntària per conèixer ben de prop la seva tasca. Avui estem recollint aliments. Hi ha quatre punts, quatre supermercats, que són els mateixos que l'any passat, i recollim això, aliments per les famílies necessitades. Hi ha uns horaris en el supermercat, els fragmentem en dues hores, més o menys, i omplim amb voluntaris, gent que hi vol participar. Són gent del poble i, és més, són gent coneguda molts cops. Són gent que ja ha estat als altres recaptes i solen repetir. La meva feina és organitzar aquests torns, que no es quedi la banyera en cap moment sol, que sempre hi hagi algú al supermercat, en tots. I llavors, bueno, designar aquestes llistes que jo he fet a uns coordinadors de supermercat que s'encarregaran que aquell dia es compleixi tot. Comptem més o menys que a cada supermercat hi ha uns 30 voluntaris, són 4, doncs 120. Aquí demanem una miqueta aliments que són com l'oli, les conserves, el sucre, la pasta, coses per esmorzar i llet. Són coses que no es donen normalment però que la gent necessita. Per les famílies amb nens, doncs els esmorzars, la llet i les conserves, que solen passar molt desapercebudes, són aliments que són molt rics, com les sardines, la tonyina, que van molt bé. A cada supermercat hi ha unes banyeres
Aquestes banyeres se'n van a Càritas, que és el lloc aquí, és el punt on fem d'enllaç amb el Banc d'Aliments. Aquestes banyeres pertanyen al Banc d'Aliments, però com després les haurem de repartir a Càritas, doncs ja se'n van directament a Càritas. Ho posem en els nostres magatzems i quan ja s'organitzen els lots per donar en el següent mes, doncs anem donant les coses. Simplement les buidem amb els productes que necessitem i ho posem en els nostres magatzems. El decret per assignar les freqüències de la TDT aprovat pel govern espanyol va deixar fora de l'espectre radioelèctric els mitjans de comunicació comunitaris, és a dir, no oferia llicències per emetre aquelles ràdios i teles que funcionen a través d'una associació sense ànim de lucre. És per això que Ràdio Televisió Cardedeu i la resta de mitjans agrupats a la red de medios comunitarios ha presentat un recurs contenciós administratiu en contra d'aquest decret al Tribunal Suprem. L'aprovació del Real Decret per assignar les freqüències de la TDT per part del govern espanyol el passat mes de setembre va deixar fora de l'espectre radioelèctric els mitjans de comunicació comunitaris, és a dir, aquelles ràdios i teles que, com Ràdio Televisió Cardedeu, no són ni públiques ni privades, perquè funcionen a través d'una associació sense ànim de lucre. La manca de disponibilitat de freqüències per emetre ha conduït a Ràdio Televisió Cardedeu i a la resta de mitjans agrupats a la red de medios comunitarios a presentar un recurs contenciós administratiu en contra d'aquest decret. Al mes de setembre, el govern espanyol va aprovar un decret sobre el Pla Tècnic Nacional de la TDT. En aquest pla, una vegada més, no contemplaven les emissores comunitàries de televisió, en contra de la pròpia llei de l'audiovisual de l'any 2010, que contempla la necessitat de reservar espai radioelèctric a les emissores comunitàries de ràdio i televisió. I en base a aquesta llei, a l'article 32 de la llei de l'audiovisual, presentem aquest recurs. I esperem que alguna vegada podem ser legals, perquè ho portem intentant 34 anys de que hi hagi una llei que reculli l'especificitat de les emissores comunitàries de ràdio i televisió i fins al moment no ho hem aconseguit. De fet, existeix un dictamen del Consell d'Estat, a més, una setmana abans d'aprovar-se el decret, on ja s'advertia de la necessitat de reservar part del dividend digital per a les emissores comunitàries, tal com estipula la llei. Dos plens en un sol dia, un d'extraordinari i després un d'ordinari. Aquesta és la situació que es va donar dijous passat, després que l'oposició forcés una sessió extraordinària per suprimir la taxa de clavegueram. Un cop derogada la taxa, es va celebrar el ple ordinari, on hi van destacar l'aprovació d'un reglament del soroll i les vibracions, l'autoinculpació dels càrrecs electes per la consulta del 9 de novembre i la presència de la policia local per desmentir les afirmacions en el passat ple del regidor Pere Freixas. El passat dijous, l'Ajuntament de Cardedeu va viure dos plens consecutius. El primer, amb caràcter extraordinari, va evidenciar les dificultats de l'equip de govern. Amb un únic punt a l'ordre del dia i forçat per l'oposició, el ple va suprimir la taxa de clavegueram que es paga al municipi des de finals de 2012. Aquesta taxa estava pactada fins al 2028 amb el Consorci del Besòs, l'empresa pública que gestiona el tractament d'aigües residuals a diferents municipis de l'àrea metropolitana. Després d'unes inversions d'aquest ens en el sistema de clavegueram que s'haurien amortitzat amb la finalització del conveni amb el Consorci, la retirada de la taxa suposa, a dia d'avui, un deute per a l'Ajuntament de Cardedeu de més d'un milió d'euros. El pagament d'aquesta taxa permetia aproximadament un ingrés anual de 416.000 euros, dels quals 140.000 es destinaven a pagar les inversions fetes. Els altres 236.000 es dedicaven a les tasques de manteniment i reparació de danys del clavegueram. A més, després d'aquests treballs de manteniment, es va pressupostar una nova inversió de 3,4 milions d'euros. Tot i que Convergència i Unió estava disposada a no carregar aquesta nova inversió a la taxa de clavegueram i assumir-la mitjançant una partida específica del pressupost general, el PSC demanava que també retirés de la taxa el càrrec que suposava la inversió ja feta, aproximadament el 35% del seu import. La no inclusió d'aquesta demanda va implicar el vot a favor de la supressió dels 4 regidors del PSC. Aquests s'hi va sumar el rebuig total a la taxa de la CUP i ERC, perquè suposa un càrrec directe als ciutadans i consideren que tant el manteniment com la inversió en el clavegueram s'han de fer via pressupost municipal. Carles Guinart,
regidor d'Iniciativa, que també va votar a favor de suprimir la taxa, va apuntar que el finançament de la inversió a través d'aquesta taxa suposava un camuflatge del deute municipal. Per altra banda, en el ple ordinari que es va celebrar immediatament després, es va aprovar la nova ordenança de soroll i vibracions del municipi. Tot i que des del 2005 Cardedeu ja disposava d'una ordenança per regular el soroll, l'aprovació el 2009 per part de la Generalitat i un decret per a la protecció de la contaminació acústica ha fet que el reglament municipal s'adapti a la legislació vigent. En el decret que desplegava aquesta llei hi havia una disposició que combinava a que els municipis que tinguessin ordenança de sorolls s'adaptessin a les disposicions de l'esmentat decret. La iniciativa s'ha aprovat amb 12 vots a favor i 3 abstencions. Les principals crítiques han estat la manca de treball conjunt entre els diferents grups municipals en l'elaboració d'aquesta ordenança i inconcrecions que podrien permetre arbitrarietats. A l'ordenança s'hi ha afegit un mapa acústic de Cardedeu que divideix el municipi en zones per determinar els nivells de tolerància. En l'apartat de mocions i després de les querelles que la Fiscalia General de l'Estat va ordenar el passat 20 de novembre contra el president de la Generalitat, Artur Mas, la vicepresidenta del Govern, Joana Ortega, i la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, per la celebració del 9-N, han estat molts els càrrecs electes que s'han autoinculpat com a mostra de solidaritat. A Cardedeu, el ple va votar per unanimitat a autoinculpar-se per la celebració de la consulta. Una moció que l'hem aprovat tots els grups presents al ple, el PP no hi era, per temes personals s'han absentat, i l'hem aprovat amb la voluntat de donar suport a tot el procés del 9-N, a totes les actuacions que hi ha hagut des de Fiscalia, per un fet fonamental. El poder legislatiu i el poder executiu no poden anar mai barrejats. En el moment que es barregen, els estem pervertint. Des de la CUP al PSC, passant per CiU, ERC i Iniciativa, els 15 regidors han decidit solidaritzar-se amb els encausats, aprovant una moció autoinculpatòria. Els dos regidors del Partit Popular al Consistori no van assistir a aquest ple per motius personals. Finalment, i un cop ja finalitzat el ple, agents de la policia local que havien estat presents durant la sessió van llegir un comunicat que feia palesa la situació de conflicte amb l'equip de govern. Segons aquests policies, en contra del que havia manifestat el regidor de Governació i Seguretat, Pere Freixas, en el ple d'octubre, la seva jornada no s'havia reduït, sinó que simplement s'havia fet una reestructuració de les hores de treball i una reducció voluntària de 10 minuts del seu descans, que és compartida amb la resta dels treballadors municipals. A més, han destacat que el seu sou està entre 150 i 400 euros per sota del que reben la majoria de policies del Vallès Oriental. La idea d'aquesta secció sindical és continuar millorant aquests conceptes. Les jornades de portes obertes a les escoles ja les deixem molt enrere, però a Can Manent ho hem tornat a fer d'una forma diferent. Els pares i mares dels alumnes d'infantil han viscut el centre i el seu sistema educatiu des d'una altra perspectiva. Ahir dimecres ens vam treure les sabates per acompanyar-los en aquesta peculiar visita. Són les 5 de la tarda i els nens ja han sortit de l'escola. Per un dia, ara és el torn dels pares d'ocupar les aules de Can Manent de Cardedeu. A partir d'aquest moment, deixeu de ser els pares i les mares i us submergiu en el món que viuen cada dia els vostres fills i filles quan entren cada dia a l'escola. Des d'aquesta perspectiva, els pares i mares dels nens de 3 a 6 anys han pogut fer un recorregut pels diferents espais de l'escola. A Can Manent treballen amb ambients, cada un d'ells amb una proposta de joc sensorial, simbòlic o exploratori. Espai de sorra i llavors, de modelatge, de la casa, dels invents, de la salut, d'expressió o de llums i ombres, en són alguns exemples. I quan fem això, l'acompanyament es tracta de que no vivencien només, que no es quedin amb el joc, sinó que hi hagi sempre el fer, pensar i comunicar, és una triada que sempre procurem que vagi sortint. I aleshores, del joc, doncs, els acompanyem a passar a la representació i a la comunicació, amb diferents propostes que també els hi farem amb ells, però a nivell d'adults, esclar, perquè si no, no serà significatiu tampoc. A més, cada aula de tutoria té 3 microespais dedicats a la pintura i les propostes artístiques, la biblioteca i les construccions. Amb reptes adaptats a l'edat dels adults, els pares i mares han pogut valorar l'experiència d'aprenentatge que tenen cada dia els seus fills quan van a l'escola. L'ús del bus entre Cànoves i Cardedeu s'ha incrementat al voltant d'un 20%. Des de fa uns mesos, aquesta línia comunica més ràpidament Cànoves i Cardedeu i també l'estació de Rodalies, una millora que han notat els usuaris. És una informació dels companys de BOTV.
la línia L524 uneix Cànoves i Samalús i Cardedeu. Juntament amb la L523, que també passa per les faldes del Montseny de Sant Pere de Vilamajor, han tingut un increment del voltant d'un 20% en el nombre d'usuaris. I és que des de fa uns mesos aquestes dues línies cobreixen cadascuna una zona de Cànoves, per la qual cosa el trajecte es fa més ràpid i en menys temps i s'arriba a totes les urbanitzacions. A més, hi ha més expedicions diàries i més parades. Des de l'Ajuntament es celebra que els usuaris s'hagin conscienciat en l'ús del transport públic. La gent s'ha conscienciat de l'utilització d'aquest servei. Jo sempre ho he dit, si no utilitzem aquest servei, amb l'època de retallades que estem patint, en un futur haguessi perillat. Jo penso, penso que la gent s'ha fet conscient de que tenim un servei que l'hem de mantenir. El servei té un cost de 100.000 euros, dels quals 20.000 els assumeix Cànoves i 10.000 Sant Pere de forma mancomunada. Tot i això, el preu del bitllet no s'ha pujat. Els usuaris agraeixen un servei que utilitzen diàriament. Per baixar aquí a Cardedeu a comprar, per baixar els especialistes que tenim a Granollers, en fi, per una sèrie de coses. Sí, sí, perquè si no, no tindria forma de pujar cap a Cànoves si ma mare està treballant o alguna cosa. Les dues línies permeten també adquirir un títol integral, és a dir, que permeten anar amb autobús, tren i metro, cosa que els permet augmentar la mobilitat i, per exemple, anar cap a Granollers, Sant Celoni i Barcelona. Ahir va ser el Dia Internacional de la Discapacitat. A Cardedeu, però, els amics d'en Biel ho van celebrar diumenge passat amb una festa que va girar entorn a l'esport. Els amics d'en Biel s'han trobat tots avui per celebrar la discapacitat. I ho han fet jugant a bàsquet o a ping-pong. De fet, tota la festa ha girat entorn a l'esport. I és que si una cosa volen deixar clara tant en Biel com els seus amics, és que són tan capaços de fer-ho tot com qualsevol altra persona. No volem dir que som discapacitats i fem això o fem l'altre. Volem ser iguals. Que no hi hagin barreres, torno a repetir, i volem pues, una inclusió. Por ejemplo, cuando estamos haciendo algo, que vengan y te ayudamos. O sea, es, yo lo puedo hacer, ¿sabes? Soy como los demás. Yo puedo hacer, si hay algo que me cuesta, porque la verdad que nosotros podemos hacer lo mismo, lo que con más dificultad que los demás. Puede que tú tardas una hora, yo puedo tardar dos o tres, pero al final lo acabaré haciendo. Entonces recomiendo que si os pedimos ayuda o si os, lo que sea, vale. Pero que nos tratéis como a gente que igual. L'Òscar ha estat un dels protagonistes de la celebració i és que tots els beneficis recaptats a la festa es destinaran a aconseguir una bona cadira perquè pugui seguir jugant al bàsquet de més alt nivell. Como acabo de estar en selección española y ya estoy compitiendo a un nivel bastante alto, ya empiezo a necesitar una buena silla y claro, el coste de material es bastante elevado, así que pedimos aquí la ayuda de si nos podrían ayudar con el presupuesto y la verdad que dijeron que sí, que estaban encantados y la verdad que estoy muy agradecido porque esto no lo hace cualquiera. L'Òscar no ha estat per això l'únic esportista que s'ha deixat caure per Cardedeu. En Josep Lluís Gayola, campió d'Espanya d'Ironman, tampoc ha volgut perdre's la festa. I vinc aquí per recolzar aquesta acció tan xula que porten els amics d'en Biel, doncs per fomentar encara més, si es pot, doncs, en un dia com avui, el dia de discapacitat, que la millor forma d'afrontar-ho amb els millors valors possibles sempre és a través de l'esport i d'una actitud positiva. Es calcula que gairebé un 10% de la població mundial té algun tipus de discapacitat. Avui ens acompanya el petó del Cardedeu Informatiu, la Noelia Cortés, que és la mare d'en Biel, el noi que dona nom a l'Associació Amics d'en Biel. Bona nit, Noelia. Bona nit. Explica'ns una mica què és l'Associació Amics d'en Biel i com va néixer la iniciativa. Bueno, l'Associació Amics d'en Biel és una associació, com es diu, d'Amics d'en Biel, som poques persones, és una associació petita, i va sortir perquè en Biel té una discapacitat des que va néixer. Llavors, bueno, ha necessitat diverses operacions i sempre pues, no ha quedat cobert per la Seguretat Social, perquè teòricament un nen que va en cadira de rodes doncs, es queda en cadira de rodes i si necessita alguna operació doncs van allargant fins que potser ja no serveix de res. Llavors, les dues primeres, les tres, les vam poder demanar en cèntims, les vam poder fer, però aquesta última ja no ens quedava ningú per demanar. I una amiga nostra de la família, la Rosa,
ens va comentar un tema que estaven fent a Sant Pere, que estaven recollint taps per subvencionar una cadira o alguna cosa així, i mira, ens vam posar mans a l'obra i sí, sí, la veritat és que vam començar per les escoles a demanar taps i a dir que en Biel necessitava una operació, aquest cop era del peu, i bueno, doncs hem fet una xarxa de recollides i amb això doncs, una empresa de Cardedeu, que és Zeyer Plàstic, es va posar en contacte amb nosaltres, ens va ensenyar el que era l'elaboració del plàstic, perquè en Biel veiés d'on es treien els taps, i ens va donar un taló de cèntims per ajudar a l'operació. A part, l'escriptor i editor de Proteus, en Miquel Osset, va fer un llibre que es deia En Biel al laberint, i tot el que vam treure a la venda del llibre doncs, també va ser per l'operació. I la Fundació Mart ens va acabar ja de donar l'última empenta i el vam poder operar, i està perfecte. Llavors, clar, tota la gent que ens recollia taps ens deia, i ara què? Què fem? I vam pensar que era una, bueno, que era una oportunitat per iniciar projectes per nens que ho necessitessin. I aquí estem recollint taps i bueno, fent eventos i fent el que es pot. Noteu que hi ha sensibilitat tant per part de la gent com per part de les institucions, vull dir? Doncs sí, sí, notem que hi ha sensibilitat i bueno, la gent cada vegada en Cardedeu pues, ens coneix més. I la veritat és que sí, que la gent... Jo crec que la gent està molt disposada a ajudar, però li has de dir com pot fer-ho. Això és el que es necessita. Però sí que hi ha gent sensibilitzada, sí. I les institucions també ho estan? Bueno, no tant. La veritat és que no tant. Estan, però falta molt. Encara falta molt. Jo el que trobo és que potser sí, pues et donen una ajuda de la dependència, que realment estan anant una mica enrere pels recortes aquests famosos, però falta molta informació. És a dir, tu et trobes que quan tens un... que et diuen, mira, el teu fill és discapacitat, doncs et diuen això i que vagis a un hospital i et deixen una mica com perduda en l'univers. I si tu tens capacitat de reaccionar i, bueno, i ets una persona jove, que estàs a internet, doncs encara vas fent. Però la gent que no té tanta capacitat o tantes eines, li costa. I, per exemple, els serveis socials tindria que estar una miqueta més pel tema de la informació. Uh-huh. O sigui que en ple any 2014 diríem que Catalunya és país per discapacitats o no? Bueno, encara queda molt. I a Cardedeu en concret? Bueno, a Cardedeu queda també bastant. De fet, nosaltres hem tingut bastants... per fer aquesta festa en qüestió hem tingut problemes, perquè nosaltres vam demanar la pista i en principi ens van dir que no ens la deixaven. Per què no? No van donar cap motiu? No, en concret pues, perquè es veu que volen deixar de fer tantes festes aquí. Bueno, era una mica una resposta així ambigua, perquè vam dir que llavors parlaríem amb la regidora de Cultura perquè ens donés com a mínim una explicació correcta. I ens vam posar una miqueta forts i al cap de tres dies ens van trucar personalment per telèfon i em van dir que no, que ja estava, que ens la cedien i que no hi havia cap problema. Però clar, és una pena que aquí a Cardedeu es celebrin tant el dia de la gent gran, el dia del SIDA, el dia de la dona treballadora, que està perfecta, però aquí també hi ha gent discapacitada que penso que està bé que es celebri. I ja que no és una iniciativa que surt de l'Ajuntament, que personalment penso que hauria de sortir, però que no posin traves a la gent que ho volem fer. Uh-huh. I a nivell d'infraestructures, Cardedeu, com està per la gent discapacitada? Bueno, cada vegada es va anar millor. Bueno, de fet, ara estan arreglant totes les voreres, que això és un alivio, perquè clar, anar amb cadira de rodes per aquí era tenia bastants inconvenients. Poc a poc, hi ha locals encara que no tenen accés directe. Bueno, això sí que suposo que les normatives, com que no afecten als locals que no tenen, saps? És a dir, si un local està fet abans de la normativa, doncs no s'ha d'adaptar, que això no ho entenc tampoc. Però bueno, està així muntat i així és com de moment ho tenim. I ara mateix, quines són les necessitats més immediates o les vostres reclamacions més d'ara? Que reivindiqueu més? Reivindiquem aquí,
En el món de la discapacitat reivindiquem pues, el tema de la inclusió i el tema de l'eliminació de les barreres, que n'hi ha moltes, el tema de la informació i que per part de les institucions que comptin amb nosaltres. És a dir, per un exemple molt que està avui en dia, és per exemple el tema de la gent que necessita bolquers per anar a piscina. És una tonteria, val? Que té incontinència. És a dir, tu tens incontinència i has d'anar a una piscina i t'has de pagar uns bolquers de piscina que valen bastants cèntims, però quan arriba una edat no hi ha bolquers de piscina per a aquesta persona. Llavors, no hi ha ningú que et digui et subvenciona uns bolquers fins als 12 anys, com que això és un capritxo. Uh-huh. Val? O el tema d'una bicicleta. Per què ha de costar una bicicleta per a una persona que necessita una handbike com 10 vegades més que un nen que va en bicicleta? Perquè el meu fill no té dret a tenir una bicicleta com qualsevol nen. Uh-huh. Pues aquestes cosetes són les que s'haurien de pensar. Em parlaves abans de la llei de la dependència. Quina valoració en fas avui en dia? De la llei de la dependència? Home, jo crec que està molt, bueno, molt enrederida. I a veure, no sé ben bé com funciona, perquè clar, jo sé l'experiència d'en Biel, però clar, en Biel li han fet dues revisions i van dir que al principi cobrava uns cèntims, després els van retallar i ara estàvem així que cobràvem que no, fins vam fer una reclamació i la continuem cobrant, encara ens deuen cèntims perquè es van equivocar sobre del que ens havien de pagar, però jo crec que la llei de la dependència està desactualitzada, podríem dir, per dir una paraula així concreta. Et volia també preguntar, perquè hem vist que el dia de la festa, el diumenge, recollíeu diners per Òscar Onrubia, que és un jugador de bàsquet d'alt nivell, que li calia una cadira nova. Com va anar la recaptació de fons? Molt bé, doncs la veritat és que dintre del temps que vam agafar, que vas fer un dia una mica així amb les pluges i tal, doncs vam recollir 500 euros. I bueno, ell està molt content, nosaltres també, perquè és una persona que té, un nen que té molta projecció en el camp esportiu, i aquests nens, pues, amb el que se'ls dona bé, pues, els hi ha d'ajudar, que és el que compta. I bueno, està molt bé, ell, em penso que el pressupost pujava uns 2.600 euros, i mira, una part ja la té coberta. Molt bé, doncs ens quedem amb aquesta nota positiva de la festa. Sí, sí. Molt bé. Gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu, Noelia. A vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies. I nosaltres canviem de tema perquè aquest novembre, que ja hem deixat endarrere, s'ha caracteritzat a Cardedeu per la poesia, concretament per tres sigles, PAM, Poesia Manta. Dissabte aquesta proposta cultural va arribar a la recta final amb un gran recital, es presentava com una nit gamberra i els 6 rapsodes convidats ho van aconseguir. Una monada, que no, un branquillonat. Prometien fer un recital gamberro i ho van aconseguir. La comèdia, la reivindicació i la sensualitat van fer una barreja poètica perfecta per acomiadar el PAM, el Festival Poesia a Manta. La nit al Tarambana va arrencar amb els crits del primer rapsoda per donar pas als xiuxiuejos, als silencis tensos i a les rialles. Les 6 veus, noms molt potents de l'escena poètica catalana: Josep Pedrals, Maria Antònia Massanet, Pau Vedell, Anna Aguilar Amat, Jaume Pons a l'Horda i Pau Gené. Volíem que s'acabés el PAM amb un recital que fos potent, i per això hem convidat personatges de la poesia catalana que estan de moda, entre cometes, que són poetes molt extraordinaris i que nosaltres apreciem moltíssim. Bé, són diferents personalitats, però tots ells tenen una cosa en comú, i és que tenen una poesia molt potent i que lliga molt amb la recitació, que és el que ens interessava, fer un recital que fos potent i interessant. De fet, l'hem anomenat recital gamberro, perquè sabem que són persones, doncs, amb molta personalitat i que faran un recital amb cara i ulls. Què cony tens aquí? I la nena, amb un to més suau, xiu-xiuejant, dolcíssima, diu: vine, vine, vine. Li diu: paràlisi. Jocs de paraules que busquen la sonoritat més enllà del significat, o versos que acaben sent música i humor. El PAM ha arribat a la fi amb un recital de personalitats molt diverses en una nit que podria semblar la festa del vers per gamberros i per complicitat. Els versos de les cançons de Manel posen nom a l'última obra que s'ha representat al Centre Cultural aquest passat dissabte. Els guapos són els raros tracta
una comèdia juvenil entorn al fracàs i l'èxit en una historieta d'institut. L'objectiu dels tres fracassats, arribar a ser com els guais de la classe. Els guapos són els raros, ho sap tothom, però no ho diu ningú. Així ho canta Manel a la seva cançó. Els versos del reconegut grup de l'escena catalana es fusionen de forma natural en els diàlegs de la comèdia d'Enric Cambray per tractar la lluita entre l'èxit i el fracàs a través d'una història juvenil. Toni, deixa-la, ai Dolors, o a vegades ens en sortim, són exemples d'una llarga cua de versos que van despertar rialles de complicitat entre el públic. Jo dic que els guapos són els raros, és un antimusical, igual que es construeixen musicals a partir de cançons de grups, llavors quan toca cantar-la, la canten, aquí fem al revés, utilitzem les lletres i no les melodies per introduir-les camuflades al mig del text que jo he escrit. Llavors sempre són trossos de cançons de Manel que ens ajuden a explicar la història. Però que la música de Manel no ens despisti de l'argument. En Marcel, en Toni i en Bernat són els tres fracassats que amb una història d'institut que inclou festa de graduació ens fan reflexionar sobre l'ambició, la fama i la crueltat de la societat. Marcel, pilota, Domènec, Bernat, està en camino. Antonio Jesús de la Orden Mariana. Gràcies, iaio. Gràcies, papa. Gràcies, tieta Remei. Big fucking man. Les lletres són un dels molts ingredients que vaig anar sumant perquè es construís Els guapos són els raros, perquè la meva voluntat era que la gent molt jove, que no acostuma a anar al teatre, perquè l'únic referent que tenen és el que ens porten amb el col·le, que normalment són rotllos, no? Vingués al teatre i digués, hòstia, doncs també mola això en el teatre. Llavors vaig buscar molts ingredients, improvisacions amb el públic, buscar uns personatges que se sentissin identificats, no? L'èxit, el fracàs, jo crec que són dues de les coses que actualment la gent jove té més a dins, no? Quan tens aquest edat de 17, 18 anys, has d'acabar l'institut, has de començar la universitat, deixes de banda una cosa escolar i supercontrolada i vas a la llibertat, però des d'un punt molt vulnerable i el que la societat i els mitjans de comunicació busquen i ensenyen és l'èxit. El públic jove és, doncs, el target principal d'aquesta obra teatral i per això els raros de la història no van dubtar en anar-los a buscar. Doncs mira, vam anar al SUI, al Raspall i al Pla Marcell. Vam fer una acció al pati on vam representar-los un trosset inicial de presentació dels personatges i després van fer un joc d'improvisació amb ells. I després, en principi, jo els vaig dir als meus actors, hem d'entrar a les classes com si arribéssim tard i, hòstia, no és la nostra classe perquè nosaltres en realitat estem buscant el CQK, no? Però això ells ja ho van anar degenerant i van acabar jugant a rugbi a la classe d'educació física, jugant amb els nanos i fent-los una mica partíceps de la història, com que és el que intentem fer a l'escenari. David Anguera, Ricard Ferrer i Martí Salvat. Els tres nerds van començar a presentar-se als escenaris al maig del 2013. Ara arriben al final de la seva aventura, potser no sent els més guais de la classe, però havent demostrat arreu el valor de l'amistat. El grup Artescena fa temps que treballa per la integració cultural i generacional a través del teatre. Darrerament, el grup de joves ha portat al Centre Cultural l'obra Jo sé què sóc, que està escrita per ells mateixos. Justament, un dels seus membres, en Josep González, ha començat a estudiar aquest any a l'Institut del Teatre. N'hem parlat amb tots ells. La proposta és que si esteu tranquils... Artescena va néixer en el 2003. A partir de l'experiència meva com a directora, com a actriu, com a persona que havia treballat durant molts anys amb el teatre a la presó i com a persona que coneix i que ha practicat durant molts anys a Itàlia el fet de que el teatre pot ser integrador, pot ser participatiu i pot donar una eina de transformació personal i social. A partir d'aquí, i amb la Noemí Rodríguez, que ella prové més de l'àmbit de l'educació social, vam consolidar Artescena. L'associació Artescena, que la seva definició és fem teatre, dinamització comunitària, a través de les arts escèniques. El nostre primer objectiu va ser treballar amb joves i amb gent gran. Vam pensar que podia ser, com a nivell integrador, apropar-se als dos col·lectius i que amb un objectiu comú es podia treballar a nivell intergeneracional. Sí, sí, comencem. Va, no hi ha excuses. Perquè em vas com... Va, no passa res. Vinga, comencem. Quan vam veure ara fa un any que aquests joves podien assolir un espectacle tots ells sols i que tenien ganes d'expressar les seves inquietuds i ser protagonistes ells sols, van veure que hi havia la possibilitat de fer aquest espectacle i va néixer Jo sé que sóc.
Posa't més alt, més alt, alt, alt! Jo personalment tenia moltes ganes d'escriure teatre. Sí que vaig començar a fer textos, però sobretot parlant amb cadascun dels actors. I així vaig anar escrivint una obra una mica a la mida de cada actor. El grup de joves i el grup de la gent gran, que en aquest moment no estem fent una obra junts, però n'hem fet, vas aprenent de generacions ja que porten més anys. Artescena sí que mira més cap a un entorn social, cap a un teatre social, i no pas un teatre amateur de plaer. És un projecte integrador en el sentit de que tothom pot aportar alguna cosa, tothom fa el seu gran de sorra amb el que pot aportar per millorar l'espectacle i no hi ha ningú absolutament fet fora, no? Vull dir, tots tenen la possibilitat d'expressar-se, de tenir el seu moment de protagonisme. Jo crec que el teatre els ha ajudat aquests joves a créixer personalment, a madurar coses sobre ells a nivell d'expressió física i corporal. I a part d'això, jo crec que també hi ha tot un treball de grup, els temes que hem tocat, jo crec que també més els han fet reflexionar. Jo crec que és una maduració general, no? I també d'implicació en el món que viuen, no? Perquè dintre de l'espectacle hi ha relacions de gènere, hi ha homosexualitat, hi ha rebuig, hi ha bullying, hi ha molts temes que, bueno, que els poden fer pensar i també posicionar-se. Dissabte passat, les grades del pavelló de Cardedeu van omplir-se per celebrar la Copa Catalana de Judo, organitzada per la Federació Catalana. Va ser una competició entre els benjamins i els alevins. Hi van assistir una trentena de clubs d'arreu de Catalunya, entre ells el Club Cardedeuenc. Fins a 450 nens i nenes han assistit a Cardedeu per participar aquest dissabte en el Campionat de Judo de Catalunya en categories benjamina i alevina. És el primer de la temporada i ha comptat amb participants d'entre 8 i 11 anys que han protagonitzat aquest torneig d'inici a la competició d'un esport que cada vegada té més ressò a Catalunya. El judo és una forma de vida, és a dir, el que aprenem és la formació de la persona, la formació de l'esportista i, per últim, la formació del competidor. Sobretot, és un respecte mutu que tenim, sempre, davant dels altres, i és un esport complet amb el qual treballem la psicomotricitat, la coordinació i a partir d'aquí comencem a fer totes les tècniques. La jornada ha durat tot el dia i ha començat a les 9 del matí amb les benjamines, moltes de les quals es trobaven amb la seva primera competició. Un esport divertit i que m'ho passo bé. Una trentena de clubs d'arreu de Catalunya ha assistit al pavelló de la Vila, entre aquests el Club Cardedeuenc, que fa 5 anys que funciona i compta amb uns 60 alumnes. És la primera vegada que els més petits del club participen en un campionat com aquest. A nivell de Catalunya, les categories infantil i cadet tenen un bon nivell estatal i ara benjamins i alevins comencen a seguir la mateixa tendència. Abans d'acomiadar-nos, donem un cop d'ull a les notícies més destacades d'avui, dijous 4 de desembre. Un centenar de voluntaris participen a Cardedeu al Gran Recapte. Els aliments recollits en dues jornades als supermercats es repartiran entre 200 famílies de la vila. Ràdio Televisió Cardedeu presenta juntament amb la Red de Medios Comunitarios un recurs del Tribunal Suprem perquè la nova reorganització de freqüències exclou les televisions comunitàries com Cardedeu. De nou reclamen una llei pròpia per als mitjans del tercer sector, com ja hi ha molts països europeus. Recitar el final del PAM, el Pim Pam Pum, amb poetes com Josep Pedrals, Maria Antònia Massanet i Pau Adell. La primera mostra de poesia a Cardedeu tanca després d'un mes dedicat al gènere. Cardedeu acull el Campionat de Catalunya de Judo en les categories benjamí i alevi. La competició serveix per demostrar el bon estat de salut d'aquest esport que s'assegura en les futures generacions. Ara sí, posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Gràcies per ser-hi i fins aviat. Us deixem amb un nou capítol del Batalletes i després Som 3 i tu amb Xavi Elias. Bona nit.